El més sagnant va ser el 16, 17, 18 de juliol del març del 38, perquè se'n van dur des del Coliseum fins a Balmes, que va ser el que va caure sobre el camió de Trilita. Una sola bomba, no? Em diuen, com és que una bomba va fer aquesta mortalitat? Al parar el camió, va tenir la punyetera casualitat que la bomba va caure sobre del camió. Però el camió i Trilita, imagina't tu el que va fer. Aquesta va ser la causa, perquè una bomba sol no haguera fet el mal. Els de la plaça Nova i tot allò eren cases antigues, però el carrer de Balmes i el Gran Via eren cases fermes, cases fortes. I en canvi se les van dur, però se les van dur. Recordo molt bé que la clàssica, la típica del Coliseum, aquella del camió, doncs la mare passava per la plaça Universitat i hi havia una botiga que es deia Vehils i Vidal, que hi havia una escala i l'expansió de la bomba la va tirar i va anar a parar dintre de l'escala sense saber com i li va caure tota la claraboia de l'escala a sobre. Recordo que uns pares corrien amb una paperina amb un tros de cos de la seva criatura. I després sí que un amic va morir amb un bombardeig. Quan passo pel Coliseum sempre hi penso, sempre. El meu pare, uns dies abans, estava dient és que aquests nanos no pot ser sempre tancats a casa i tan malament, això no és viure. Un dia ens anirem a les Planes com fèiem abans. O sigui, i aquell dia va ser el que vam anar a les Planes. Bueno, en total, estàvem en el vestíbul de l'estació i vam sentir l'espetec i se'ns va omplir el vestíbul de fum i de pols, però com una boira, El terror de la gent que hi havia allà va ser immens. Tothom es va tirar escales avall per anar cap a les vies, amagar-se més, no? La meva mare, que era una persona molt serena, ens va agafar a la meva germana i a mi, a un de cada mà, es va arrambar en una paret i en allà es va quedar quieta. El meu pare, al veure que tothom tirava avall, se'n va anar avall. L'home desesperat perquè no ens trobava. Ho sento. Va tornar a pujar, es va trobar i allà es va acabar la sortida de les Planes. Ens deien que portéssim sempre un llapis quan hi havia bombardejos o una fusteta o alguna cosa entre dents. Quan es produeix una explosió d'una bomba, l'explosió desplaça l'aire i fa un buit. Llavors, què fa? Que hi ha un canvi de pressió d'un lloc a un altre. I si tu tens la boca tancada i tens la pressió del teu cos, és X, i a fora es fa el buit, et rebenta per dintre. I per això ens feien portar aquesta fusta. Aquest bombardeig venien cada 3 hores a bombardejar. I 3 hores exactes. Home, 5, 10 minuts més o menys, però a les 3 hores.
Veure 9 avions, que ja va, al final de la guerra ja era una cosa corrent, ja era molt veure 9 avions, perquè en venien 2, 3 i prou. Veure 9 era molt. I aquell dia, jo no sé, però la meva mare, aquell dia sí, la vaig veure esverada, perquè va pensar, tants avions, adéu Barcelona, la desfan. El que més recordo, potser encara que aquestes dues experiències, són les sirenes. Les sirenes imposaven. Tenien un so greu, sord, però molt potent. I de veritat imposaven. Hi van haver més de 500 morts i més de 1.000 ferits. Que són ferits i són morts, Jo vaig estar un dia i mig, allà, sense anar a casa, Al cap d'un dia i mig vaig anar a casa i vaig estar 2 dies malalt, vomitant i malalt. En aquell sí, encara em va afectar. Va ser un cas horrible, de veure la gent, una barra de ferro que va quedar, i penjats. O sigui que al caure van quedar penjats. Ja dic que eren dels últims, que ja estava curtit, però em va afectar molt.